Hola, som na Mariona Jaume i na Maria Triay. i som ballarines i creadores de dansa contemporània. Venim de Mallorca i arribam al Festival Niu amb una proposta de dansa contemporània que es titula Salbufera. És una obra de dansa per espais no convencionals o per carrer que més o menys duim desenvolupant des de fa un any. I és un projecte que investiga Salbufera des d'un imaginari bastant abstracte, la naturalesa que l'envolta, l'ecosistema, els animals, les textures, els paisatges, i ho fem des del cos en una dansa bastant abstracta també, però que esperam que us agradi i que pugueu gaudir. Sí, intentam ser part de persones, ens intentam com involucrar dins aquest paisatge que comenta na Maia, de la planta, de l'animal, de ser una part de l'Albufera, no? De crear un paisatge comú i sobretot dins del nostre imaginari. I res, amb moltes ganes de venir a ballar a Niu i de conèixer els altres projectes, les altres disciplines. Adéu!